in these new experiences? Well, we are working on that. On the technology, the idea of the technology platform is that, trying to increase identify these opportunities. And it's true, I have discussed sometimes with people that tell me that in Spain we don't do basic research, because basic research means that you are the cleverest, the first one. But we have still put in value the things that we are doing, and well, we are working on it. And okay. Let's wait, yes, for next year. Do it again. Probably we'll have to explain in the experience, this breakthrough that we probably in the hospitals and the research centers of the catalyst of health, we can find one of them. Well, really, thank you very much to all the speakers. Thank you very much for your experience. Thank you very much for your presence, your participation, and really I hope to find you here the next year with this new experience. Thank you. Dir-vos que els propòsits que ens vam fer l'any passat respecte a ordenar alguns aspectes dels nostres instituts de recerca en el que se referia a recursos humans, propietat intel·lectual i harmonització del funcionament econòmic, es van fer les comissions van arribar a unes conclusions i aquestes conclusions han estat presentades a la gerència i aquest, el dia 3, que és el dimecres, es presentaran al comitè de direcció de l'ICS. En principi, després d'això, tindrien ja que ser fermes, millor amb alguna modificació, i passarien, diguéssim, a la part d'execució. Sabeu que una d'elles va ser la decisió de com avaluar els investigadors que tenim estabilitzats als instituts. Una altra de les coses que vam fer fue posar en marxa aquest sistema de convenis per a la transferència de propietat intel·lectual, i l'altra cosa que vam fer van ser una sèrie d'acords interns per que els temes de retencions entre instituts fossin el més similars possibles. Per a l'any que ve, i amb això ja acabo, ens hem proposat per acord entre els directors científics continuar aquestes tasques, perquè ens ha semblat que són positives. Una de les coses que abordarem és la continuïtat de l'anàlisi de molts diversos temes de recursos humans, la carrera de la gent, el sistema de gestió dels instituts, alguns problemes petits o grans de compatibilitat. Després tindrem que executar, si el comitè de direcció li sembla bé, fer els convenis per la propietat intel·lectual, i hem decidit endegar un nou tema, que és el de comunicació. Volem millorar la comunicació, l'estil de comunicació, comunicar millor i també comunicar també més harmònicament, i que també el centre corporatiu pugui fer una política de comunicació una mica més, potser més completa, reflexant millor tot el que es fa i també normalitzant alguns dels indicadors perquè no hagi de vegades sigui difícil d'interpretar, i clar, no comptar les coses dues o tres vegades perquè tampoc toca, no? I en general hem estat molt d'acord en algunes coses que aquí s'han discutit. Avui hem parlat molt d'innovació, fa falta en plataformes d'innovació, i aquí realment el sentir dels directors científics amb aquesta reunió ha sigut buscar sinergies entre els instituts per fer el millor amb el departament i potser altres actors, anar optimitzant l'ús de les plataformes d'innovació i implementar-les al màxim. Aquest és en essència, diguéssim, el que hem fet fins ara, el que ens hem proposat, i també penso que si en costa de satisfacció de la jornada, que sisplau ompliu, perquè si no l'ompliu continuar fent aquesta jornada, potser algun retoc sempre farem de format, però aquesta seria tot el que tinc que dir. Gràcies, doctor Pujol. Doctor Pujol, ja veuen, farem una cloenda molt breu, que ja ha posat deures en els directors científics per l'any vinent. Jo n'afegiria algun més per mandat del Consell d'Administració. Fixi's bé, el Consell d'Administració té una especial sensibilitat per la recerca, per la innovació i per l'emprenedoria, i per tant jo crec que els temes d'emprenedoria, amb la quantitat de talent que tenim a casa nostra, amb més de 40.000 professionals, doncs val la pena explorar-los, i no només explorar-los, sinó d'alguna manera posar-los específicament en marxa, no? Saben vostès que des de diverses instàncies s'estan apoyant aquests temes, concretament des del Col·legi de Metges s'està participant també en un fons de capital risc, precisament, que sembla que acabarà amb 20 milions d'euros, precisament per apoyar
doncs, aquest tipus d'idees que puguin sortir dels nostres professionals. De fet, en el proper comitè de direcció amb gerents tenim un punt exclusiu que tracta d'emprenedoria, i la idea seria com podem arribar en els nostres professionals. Al marge d'això, l'any passat vam tractar monogràficament la innovació. Crec que hem de fer una autocrítica com a organització, que segurament hem fet un gran pas en recerca, però que en innovació hem de fer molt més esforç, i ja l'any passat ho vam veure. Estem seguint exemples d'algunes entitats que segurament estan una mica més avançades al respecte, Partalí, Sant Joan de Déu, etc. I en tot cas cal estar molt amatent en aquestes experiències i cal agafar la iniciativa, perquè aquesta organització, que jo crec que ha aprovat amb nota, no només l'assignatura assistencial, sinó també l'assignatura docent, l'assignatura de recerca, ens queda una assignatura que ens l'estem prenent molt, molt, molt en sèrio, perquè l'any passat ja la vam posar sobre la taula, però que cal, evidentment, traduir-la en el dia a dia i en la pràctica diària. D'altra banda, hem compartit experiències. A mi m'ha agradat molt les experiències dels petits, no? El que des d'un cap de Mataró es pugui fer recerca, o des de Verge de la Cinta, o a l'Hospital de Viladecans, i quan veus que aquestes experiències són experiències, en el cas de Viladecans, doncs compartides i liderant doncs una enquesta a l'ANESCAT, una enquesta on participen 150 centres de Catalunya, doncs home, té el seu mèrit, no? I com veus que des de Verge de la Cinta es treballa amb la Universitat de La Rioja i amb la Rovira Virgili, etc., doncs home, això vol dir que el com més, no? I ja em salto als grans. Un cop més hem reconegut la trajectòria investigadora, jo crec que dos perfils de la casa, dos grans investigadors, ens han fet jo crec que una exposició en la qual tots hem gaudit i ens ho hem passat extraordinàriament bé, i hem vist la potencialitat de la nostra gent. I això és una conclusió que és la mateixa que l'any passat, no? Tenim un gruix molt important de talent, cal conduir-lo, i vosaltres, fonamentalment, que sou gerents, directors científics, sou les persones que ho heu de fer. Amb aquesta voluntat i aquest sentiment, i aquest desig, ja dic, del Consell d'Administració de potenciar la recerca, la innovació i l'emprenedoria a casa nostra, doncs ens emplacem per l'any vinent, i en tot cas veiem si hem complert els deures, i evidentment posem en marxa les conclusions que deriven dels deures que heu anat fent durant tot aquest any. Gràcies a tots. Gràcies.